També, de fet, repassant aquest llistat, ja sé que no forma part del seu negociat ni del meu, però li agrairia que en nom meu se li pogués dir al senyor Torrent, al senyor conseller Torrent, que el Departament d'Empresa i Treball el 2023 tenia un pressupost de 1.472.209.304,27 i el 2024 té un pressupost de 1.472.209.304,27. O sigui, és exactament el mateix pressupost al cèntim d'euro. No sé si això és indicatiu que el conseller Torrent no tenia masses ganes de treballar en aquest pressupost o simplement un error. En qualsevol cas, és molt estrany que coincideixi el cèntim d'euro.